Hola, enoturistes! Aquesta setmana visitem el celler El Masroig, un dels més importants de la denominació d'origen Montsant. Penseu que aquí al Masroig hi viuen unes 500 persones i quasi totes es dediquen a la vinya. Tots els seus esforços venen a parar en aquest celler. Comencem la visita. Aquest també és massa capdill. Un estil de vida d'un poblet molt petitet on les famílies viuen exclusivament d'això i aquest celler és el motor econòmic de totes aquestes famílies, no? I per nosaltres és un plaer poder-los ensenyar el que fem, que és el que sabem fer i el que sabem fer millor, que llavors tinguin el vi a casa o el trobin en un restaurant i això puguin reviure, no? Aquest estil de vida que ens agrada tant aquí al Masroig. La visita ha durat un parell d'hores, hem tastat 3 vins i val 8 euros. Però per la meitat de preu, per 4 euros, pots tastar 3 vins i fer una visita express. S'adapten al visitant.